Sentir-se com un regatista professional és possible amb The Game, el joc virtual de la Barcelona World Race, l'única volta al món a vela a dos tripulants i sense escales. En aquest videojoc, l'usuari navega amb la ruta i condicions meteorològiques que ho fan els vaixells reals. A través d'aquests comandaments es pot moure el timó, determinar la velocitat o fins i tot es poden canviar les veles per adequar-les al vent que fa en cada moment. Néixer amb l'esperit doncs, de transmetre una mica la navegació oceànica al públic en general. L'usuari s'ha de connectar cada 6 hores, no fa falta que s'estigui molt de rato connectat, simplement que observi la previsió en aquell moment, és a dir, l'estat actual de la meteorologia, i les previsions futures, i amb això traci la seva estratègia. El joc va néixer coincidint amb la darrera edició de la regata a finals del 2010. Des de llavors, i amb l'evolució de la tecnologia, s'hi han realitzat algunes millores. Una d'elles és el 3D, que permet crear una experiència molt propera a la real. L'usuari es veurà dintre del vaixell, veurà la meteorologia que està passant en el seu voltant, veurà la posició del sol, veurà la posició i les fases lunars, veurà l'altitud de les onades, si plou. Per aquesta edició, el joc també està adaptat per a nous dispositius, com el mòbil o les tauletes. Enguany s'està testant tot el sistema en unes regates per acabar d'ajustar les millores introduïdes. El tret de sortida de la regata virtual serà el 31 de desembre, coincidint amb la de la Barcelona World Race. Els creadors esperen assolir els prop de 50.000 usuaris que van participar-hi en l'edició anterior.